el fes un lloc de secar. Un any normal, l'ordi de secar treien, si la cosa anava mig bé, 2.000 quilos hectàrea. 1.500, 2.000, això està ben mirat. Ara, regant, ja no poses blat, o pots posar el blat i després panís, o ordi i després panís, i pots arribar amb relativament facilitat a 14, 15.000, 15 o 16 o més quilos per hectàrea. El país ha guanyat, carai, de passar de 1.500 a 3.000 o a 10.000, això és una riquesa. Hi ha hagut inversió, i has d'invertir en regadius, i has d'invertir en sistemes de regadiu. Compensa. Depèn, si el preu del blat de moro és com ara, al voltant de 300 euros hectàrea, al voltant de 300 euros tonelada, 280 por ahí, en parlem. Si el blat de moro va a 160 euros tonelada, o sigui que tot depèn també del preu del conreu. Hi ha una part del país, per molta gent molt desconeguda, que viu gràcies a l'agricultura, que la renda agrària, agricultura, ramaderia, tot plegat, podria suposar el 17%. No em puc equivocar, això els teus economistes ho diran millor que jo. Però de la renda agrària, del PIB de la província, de la província de Lleida. La renda agrària és molt elevada. És molt elevada. I, per tant, per aquella gent això és important. Per tant, si tu en aquesta gent dius, no, heu de gastar menys aigua, d'acord. Ningú qüestiona que s'ha de gastar menys aigua. També els hotels, i també el rentar cotxes, i també els jardins de ciutat. Per això ara aquesta doctrina ens l'hem de fer entre tots, no? Vull dir, aquest apostolat l'ha de fer tothom aquí, A Lleida, per dir un lloc, no és que apliquin Purín perquè els hi ve de gust, és molt més barat, parlem-ne, és molt més còmode anar a la cooperativa i comprar el sac d'adob i que me'l vinguin a aplicar, te l'aplica l'adob i està fet. Però tens una necessitat, que és què faig jo amb aquest residu que m'està contaminant els sols, que m'està contaminant les aigües, aquí voldria fer un incís i deixar recalcar la gran feina que estan fent el TARP, abans era el DARP, la secció de sols i fertilitzants del TARP, aviam, com ho podem fer per fer servir els purins, per valoritzar aquests purins i que també ens ajudi a baixar costos. Per tant, no vull dir jo que no hi hagi agricultors molt sensibilitzats, però la sensibilització també ve per una obligació. Si els costos de l'adob pugen, vol dir que els costos de producció de qualsevol cultiu pugen i que he de fer mirar d'estalviar-me. Si sóc un ramader, com passa molta gent, i tinc la bassa de purín plena, me l'he de treure de sobre. I me l'he de treure de sobre amb una normativa i, per tant, el que sí crec que hi ha hagut, i cada vegada més, és que la gent és més conscient que el purín té un valor. No sempre, però és més conscient que el purín té un valor. Llavors me deia la rotació de cultius. A Lleida, una rotació de cultius clàssica és l'ofals i el panís darrere l'ofals. Tothom sap, no descobrim res, ja ho sabien això, tothom sap que després de l'ofals els cultius donen més, això ho sap tothom. També ho sabien els romans, però no tenien panís, però tenien altres coses. I per tant tothom sap això. Doncs com és que fins fa 12 anys o 15 anys moltes recomanacions industrials era aplicar igual de nitrogen en el panís que venia darrere l'ofals. Els estudiants, a part d'ensenyar-los sols, aigües, regs, no sé quantes, també se'ls hauria d'ensenyar més cultura empresarials. Perquè al fi al cap, un pagès, encara que ell, que molts no ho veguin, és una empresa. I per tant, el que volem és que les empreses vagin bé i que les empreses siguin rendibles i que la gent es guanyi diners i creï riquesa, és el que volem. Per tant, això hem de ser tots, hem d'enfocar una part de la carrera, també ecològica, però hem d'enfocar part de la carrera cap a l'empresariat. De fet, molts dels meus exalumnes, molts dels meus alumnes treballen en empreses, no treballen a l'administració. No sé si és perquè jo els he escalfat el cap, els he fet veure, però és molt important que els nostres estudiants o siguin empresaris o estiguin empeltats d'empresari,
perquè evidentment si tu estàs en una empresa venent productes fitosanitaris, el primer és el teu benefici, però qui ha de fer benefici és el pagès, i hem de pensar més en això. Això venia també arrel també dels canals Segarra-Garrigues. Ha creat riquesa el canal Segarra-Garrigues? Tant que sí. Jo només poso un exemple, si de produir 2.000 quilos passo a 14, carai, sí, creant riquesa. Ara, on va aquesta riquesa? Va al pagès? No, senyor. Ara, aquest pagès utilitza més llavors, ha de comprar llavors. Utilitza més adobs, ha de comprar llavors. Utilitza el sistema de reg, ha de comprar reg. Utilitza més transport, més diners. Ha de canviar de tractor, més diners. Per tant, qui crea la riquesa, els pagesos creen la riquesa, però la riquesa no se la queda als pagesos. Per tant, hem de preocupar que jo no m'agrada dir pagesos, però alguns me criticaran, són empresaris agraris. El que volem és que els empresaris agraris s'hi guanyin diners i s'hi guanyin la vida i no tinguin que marxar. Aquest era el missatge. No tant perquè tots es facin empresaris, que també n'hi ha, que tenen empreses, sinó que es queixaran la cooperativa que siguin empresaris, coi, que vegin que l'agricultor ha de guanyar diners.